Konnichiwa! Com estem? Jo sóc a la universitat, són les 3 de la tarda, hora del cafè, pausa, perquè portem tot el dia aquí a l'oficina. Taran! Ara us l'ensenyaré, aviam. I res, doncs estaré xerrant amb vosaltres com això, 20 minuts, mitja horeta, que duri aquesta pausa, així desconnecto una mica i faig una mica d'update. Realment aquest vídeo que vull fer no sé si té gaire interès per vosaltres. Jo, si no, el faig una mica en modo de diari de PhD. I és que justament avui, 17 d'octubre, queda un any per presentar la meva tesi. O sigui, no sé si per presentar, però com a mínim perquè se m'acabi el contracte de la beca que tinc per fer la tesi, que és la FPU, una beca que es diu Formació de Professorat Universitari del Ministeri del Govern d'Espanya. Aprofito que falta un any com per fer una mica de panoràmica de lo que se'n ve el proper any, perquè se vienen cosites. I així, doncs, també de pas, doncs, us explico com, a través de la meva experiència, què vol dir això de presentar una tesi, què s'ha de fer, què has de tenir en compte, no sé, quines coses has de preparar, o què passa en l'últim any d'una persona que està fent una tesi, no? Llavors, què sol passar a l'últim any de tesi? Doncs la gent normalment sol estar a casa seva, no sé si diria tancadíssima, però bueno, sí com bastant concentrada, focused en acabar la tesi, en escriure la publicació final. I a mi, doncs mira, m'ha pillat al Japó, aquest tesi aniversari. M'ha pillat a Tòquio, amb tota una ciutat per descobrir, tot un país per descobrir. Bueno, més ganes de sortir i de fer coses que de fer la tesi. Sí, lo digo. Sí, no. Sí, evidentment, però bueno, també estic com en un moment xulo, jo crec, d'aquesta etapa de doctorat. Llavors, per què m'ho he muntat així? Doncs mira, xica, no eren els meus plans inicials, de fet no estava als meus plans venir al Japó, però va venir una cosa que es diu Covid-19, no sé si us suena. Llavors com que em va frustrar els plans. Sí, perquè va ser frustrant en aquell moment, perquè jo en principi el 2020-2021 hauria d'haver marxat a Austràlia, però com que va ser la pandèmia, va haver tot lo de les fronteres, doncs no vaig poder anar, vaig haver de canviar de plans, va haver una convocatòria pel mig, llavors vaig decidir aplicar a un altre lloc, me'l van donar, aquest lloc és Japó, estic aquí, o sigui que, en veritat, doncs, bueno, no sé si són plans frustrats o canvi de plans que, jolín, estic contenta. Així que mai se sap, no hay mal que por bien no venga, tot i que tampoc vull pensar en la pandèmia com una oportunitat, perquè la pandèmia va ser bastant desgràcia, però doncs, a vegades passen aquestes coses, no? Llavors, la gent que té la meva beca estava prohibit marxar fora l'últim any, cosa que té bastant de lògica, per lo que deia, no? Perquè has d'estar com bastant focus, però com que som generació Covid, jo i doncs, la gent que li ha pillat el doctorat enmig d'aquesta crisi sanitària, doncs ens han aixecat aquesta mesura, o sigui, aquesta restricció, i podem marxar l'últim any, perquè si no doncs, estem en desavantatge respecte a la gent que sí que pot marxar, perquè si tu fas investigació es valora moltíssim que hagis estat un període fora. Llavors jo tenia l'opció de no marxar o de marxar amb totes les conseqüències. És a dir, estar aquí assumint que, ojo, que és l'últim any de tesi. Llavors queda un any per defensar la tesi, que defensar vol dir doncs, presentar-la oralment davant d'un tribunal, però l'he d'entregar abans. Us explico una mica com funciona això de presentar una tesi. Bàsicament, es pot fer de dues maneres. La gent normalment el que feia era com la tesi clàssica, que és el que tenim potser nosaltres al cap de com es fa una tesi, de pues escribes un llibre. Un llibre que ha de tenir com unes 300-400 pàgines. Això és el que es diu la tesi clàssica. Llavors, dins d'aquesta tesi clàssica tens un marc teòric amb tota la teoria que suporta la teva tesi, metodologia, uns estudis de cas i després una discussió i una conclusió. Ara hi ha una nova modalitat des de fa uns anys, que és la tesi per compendi d'articles, que és la que en principi volia fer jo i la que es porta, la que últimament la gent està agafant més. Per què? Perquè el que fas és publicar articles que més o menys formin part d'una pregunta teòrica compartida i en comptes de tenir un llibre tens diferents articles publicats a revistes, que al final, si tu et dediques a la investigació, és el que et compta. Tenir el major nombre de publicacions possibles en la millor qualitat, amb revistes que siguin bones.
Bueno, m'he comprat aquest dolç, que és el que més... És el dolç que més m'està agradant aquí al Japó. Que és com un bizcochito. Llavors, com us deia, la meva idea és fer la tesi per compendi d'articles i la pregunta és quants articles necessito per tenir aquest compendi? Doncs això depèn de cada departament, o sigui, cada programa de doctorat té la seva normativa. En el meu cas necessito 3 articles acceptats per poder presentar-la i ha de ser en revistes amb una mínima qualitat. I amb una mica d'asterisc, perquè si algú del meu departament m'està escoltant dirà no, és que no és ben bé així. Bueno, resumint, perquè la gent que no està en aquest món ho entengui, necessito que m'acceptin 3 articles. Acceptar no vol dir publicat. Tu quan tens un article llest, l'envies a una revista, que per enviar-lo a aquella revista has d'haver mirat prèviament com volen el format de l'article, quanta extensió de paraules, com has de posar el format, no, del text, quantes figures pots posar, quantes taules, etc. Un cop ho envies, s'inicia tot un procés. Primer, diguem que els directors o el que es diu els editors o editores de la revista han de decidir si la temàtica els interessa o no. Si és el cas, doncs passa a la fase de revisió. Llavors, aquí envien el teu paper, o sigui, el teu article a altres investigadors que de manera ciega tu envies el text de manera anònima. Llavors no saben, en principi, no han de saber qui està enviant aquest text. Llavors ho corregeixen i han de fer una valoració. I han de valorar si és un text publicable, si no és un text publicable o coses intermitges tipus hauries de fer algunes revisions perquè es pugui publicar. Aquest procés de revisió pot durar molt de temps. Molt de temps vol dir jo he estat 1 any i mig perquè em revisin un article perquè després em diguin que no. Sí, que no és publicable. Que no sigui publicable no vol dir que estigui fatal, sinó que simplement doncs, potser li falten algunes coses, creuen els revisors que no s'ajusta a el que la revista vol, o que potser com has tractat el tema no és el seu approach. Bueno, poden passar moltes coses, però en tot cas el que a tu t'interessa és que aquest temps de revisió sigui el més curt possible, perquè si no et pot passar com a mi, que després d'1 any i mig diuen que no, ho has d'enviar a una altra revista, i clar, potser si triguen 1 any i mig jo ja no puc comptar amb aquest article per publicar-lo a la tesi. Llavors és el que m'està passant, no? Que ara mateix doncs, he entregat diversos treballs, diversos articles, però estic esperant en este mundo de los revisores a que se pronuncien. Això què implica? Doncs que si no tinc acceptats a temps aquests articles, doncs no podré fer aquesta modalitat de tesi de compendi per articles i hauré de fer una tesi clàssica. Cosa que em fa bastant de mandra perquè no em ve de gust escriure un pedazo de libro i hauria de començar a escriure ja a principis de gener o principis de febrer de l'any que ve perquè si no, no llegamos. O sigui, escriure hauré d'escriure igualment perquè encara que faci això del compendi per articles, tu has d'escriure un llibret fent aquesta compilació i has d'escriure doncs, un marc teòric, una metodologia. Igualment has d'incloure aquests articles, que en comptes d'escriure cada estudi de cas doncs, ja ho tens publicat, i després de fer una discussió conjunta. El que passa que no estem parlant d'un volum de 400 ni 500 pàgines, sinó doncs, més aviat, doncs, entre tot, unes, jo què sé, 250 o una cosa així. El que passa que hi ha moltes coses, o sigui, els articles ja els tens fets. Llavors, què hem de fer, no? Realment, el de les revisions no està a les meves mans. Jo ja ho he enviat, jo ja he fet la meva feina i el que he de fer ara és continuar investigant, aprofitar aquest últim any per treure tot el màxim possible. L'objectiu és d'aquí al Nadal fer alguna cosa, fer un article que ja estic pensant i fer coses en paral·lel que també tinc. Sempre a la tesi, no només fas la tesi, fas moltes més coses en paral·lel, o almenys el meu grup de recerca tinc aquesta sort i desgràcia alhora. Jo crec que al final és més aviat, és xulo, o sigui, està bé que no només facis la tesi. Docència no tinc aquest any, així que això, tranquil·la vaig. I se m'oblidava, del gener a l'abril, en principi, faig la meva última estada a fora. Llavors, si he d'escriure la tesi estant fora, saps? Vull dir, ho farem perquè no ens queda altra, però, jolines, em passarà una mica el mateix, no? Que tindré de nou un país per descobrir, una ciutat per descobrir, moltes distraccions i jo me distraigo fàcil, sincerament. Sí, lo digo. I més quan es tracta d'arribar a un lloc que m'agrada conèixer gent, no sé què, veure tot. Però bueno, ens haurem de concentrar molt i això serà, crec que, dels challenge. Us havia dit que us ensenyaré l'oficina, se m'ha fet bastant tard, ja no hi ha llum solar, però bueno, he encès totes les llums
I res, aquesta és la taula que utilitzo, que m'han prestat. Normalment hi ha una noia que ve només els dilluns, llavors m'aprofito quan no està ella i agafo el seu pantallote. I bueno, ja veureu que és enorme això. Tot això estic bastant sola, normalment. Tot i que acostumo a venir doncs, quan ve aquesta noia també, o quan ve la secretària. Aquí hi ha com un mini office. Tenim aquí l'ampolla d'aigua. I res, doncs tot això per mi solica. Jo vaig descalça perquè s'ha d'anar descalça. Tot aquí entra la llum solar, és que quina pena que se m'hagi fet tard. Vale, sortíem d'aquí, que és on estava, i ara que encès el llum, doncs aquesta és la sala des d'on s'entra, que s'entra des d'allà. Aquí viuen les secres, que avui no estan, la Tsuchiyama-san. I, bueno, aquesta és la sala, aquí fan bastantes reunions, els dilluns, sobretot. I, bueno, projecten aquí les coses. Mira, tenen un llibre de Barcelona Ecologia, perquè el que és un dels caps d'aquest grup de recerca va viure a Barcelona 15 anys. El Yoshimura-san, el Yoshimura Sensei, que vol dir professor. I res, això, bueno, jo ho veig superincòmode això, però, bueno, es queda molt bé, amb su plantita, que és el meu favorit, que és un postre gegant de la Jane Jacobs. I res, bueno, aquí tenen maquetes, i, bueno, ja veieu, aquesta és la sala. Jo puc escollir, en veritat, puc escollir on seure, però, bueno, pues agafo la pantalla gran i la cadira ampla. Bueno, i aquesta és la zona de les sabates, que has de deixar aquí les sabates just a l'entrar i posar-te les sabatilles, que són horroroses. I res, com ja marxo, pues us dic adeu i us dic sayonara babies, ens veiem al proper vídeo. Ciao!